Presi, heu sent moltíssim. Què passa? No sóc mereixedor de la confiança que has depositat en mi. Però vols contar-me cansat? Que no l'he trobada, no l'he trobada. He recorregut tot el barri, tota la plaça, tot el que tu m'has dit i no he trobat res. Això no pot ser. He tingut una senyal de destins i hem de tindre per la major. Pensa que algú se'ns escapa. No ha sigut el destí, sinó jo. El que ells no saben és que la nostra futura feiera major no viu al barri, però això no la trobem. Estic pensant que pot ser, si no em demanen ajuda, és perquè s'han oblidat de mi. Així que és el moment de personar-me davant d'ells. Qui eres tu? És això. Tu qui eres? Soc la fada madrina de la falla Sant Jaume. Des de sempre he ajudat la comissió a trobar feiera major. Ja fa un temps que no me precisem i jo crec que és perquè s'ha oblidat de mi. Igualment, jo he estat pendent sempre de vosaltres i enguany no podia consentir que la nostra comissió es quedara sense la seva princesa particular. Hola, estimada fada. ¿Tenen algo que contarme? No sé si sabràs que estos cavallers han estat buscant fallera major. Jo? No tenia ni idea. El cas és que encara no l'han trobada. Ah, no. Ara sí. Ara sí, vaig a tornar a ser representant de la comissió i sense pagar ni un euro. Però ells no són l'assumpte que volien tractar. A veure, sabem el que has intentat fer. Sabem que has intentat que Vicent fracassarà en la seva tasca. I no t'ho anem a consentir. No vas a tornar a ser mai més representant d'aquest carrer. I ara, per favor, Úrsula, abandona aquesta sala. Serà possible? Però què s'han cregut que són estos? Estos? Estos no saben qui sóc jo? No, no. Jo sóc Úrsula, fallera d'aquesta comissió i sóc el que l'ho. En tot compte, sempre hi ha una princesa i nosaltres tinguem l'honor de presentar-vos a la nostra. Igual com a la Cinderella, a la vida reial, a ella també li ha costat molt d'esforç i sacrifici per tal de complir el seu somni i poder arribar a aquest escenari. Señores y señores, el presidente de la Falla Sant Jaume, Francisco Chafe Cisca, reba el escenario a la que será proclamada fallera mayor de la Falla Sant Jaume per al año 2007. Carmen Bernabéu San Victorino.
en què la fada de la falla Sant Jaume farà realitat el que pugui ser la màxima representant de la nostra comissió. Jo, com a president de la falla Sant Jaume, proclame el càrrec de la meva Sant Victorino Fallera Major de Sant Jaume per l'exercici 2016. Thank you.
Borja y Bea. Desitgem des de l'ànima que gaudisques d'aquest any i rep l'abraç sincer de tota la comissió. T'ho mereixes. Ara només ens resta sentir la teua veu i escoltar atents paraules plenes de sentiments i d'emoció. Ara és el moment de compartir el que sents amb tots nosaltres. No tinc paraules per descriure els meus sentiments ara mateix. Sempre he pensat que donar les gràcies és una cosa molt típica de dir un dia com aquest, però és cert que mai no havia pogut estar més agraïda del que estic avui. Agraïda per poder estar així i orgullosa d'estar-ho, i poder dirigir-me a tots avui com a fallera major de la Falla Sant Jaume. Tot va començar un dia del mes de març de l'any passat, pensant que podria tenir l'oportunitat de ser jo que representara aquesta comissió per al proper any. Ja me vaig emocionar al veure que els fallers me deien: "Vinga, Carmen, tu la nostra persona fallera major", i se me va clavar al cap la idea, que també era el que més volia, i ja sabeu que quan se me clava algo al cap. Mesos després vaig saber que una nova experiència, un somni, començava per a mi. El meu primer moment, on ja vareu veure l'emocionada que estava de poder representar-vos, va ser el dia de la cavalcada. Jo allà en casa esperant que me cridaren, primer dia que vingueu a per mi, i vaig baixar a matar-me la llagrimeta, a escoltar els músics tocant i pensant en vosaltres esperant-me. Després, damunt d'aquesta carrossa, confeccionada per tots els fallers. Treball de vosaltres, preciós. I vegem-vos des d'ahir dalt aplaudint-me al passat. Sabeu com emocionen els fallers, però així que no ho faria. Les falles amb el seu sentiment, i amb les meves ganes i el vostre recolzament, que no s'emocionaria. Un altre dia molt important i emotiu per a mi va ser el meu nomenament, acte on per primera vegada tenia amb mi els meus, quasi tota la meva família, com vaig dir, la família que tenies i la que no. Tots junts i des de llocs prou lluny, al meu costat i per mi. Ese dia me nomenàreu i fins ara havia sigut el més important per a mi,
Suposo que recordeu com tremolava i com estava intentant deixar-me en una veritat i llegir sense paraules. Aquesta comissió m'ha demostrat molt i molt poc. I per aquest fet i pel que vos estime, intentaré donar-ho tot de mi, fent tot el que estic a les meves mans per a que gaudiu d'aquest any el millor que estigui. Com ja he dit abans, comissió menuda però valenta. És molt difícil dir noms, perquè sigueu tots, però Mayra, More, anava a dir Maria encara que no estigués així perquè m'havia dit que m'anava bastant. Ximo, Fran i en especial Mila, moltes gràcies. Ficant-me un poc més sentimental, si cap, agrair-vos una altra vegada per possible el meu somni, ese que demanava des de ben menuda i que encara que l'any passat comentàveu a ma mare, la resposta va ser ai, mare, que pensar-ho. Ja sabeu lo cabuda que sóc. I és que aquesta oportunitat no sembla cap ara. Però és mentira que semblarà que no volíeu, però ahí esteu. Jo ho sabia que sí, me vestiu de fallera tan sols 3 mesos. És que aquest sentiment que tinc me venia d'algun lloc. I és que les falles són molt grans, la millor festa de la veritat. Per finalitzar, ara que ho ha dit. Una vegada més, moltes gràcies, sense tu no haguera pogut estar així. Encara sempre soc clar, pensant-te quan m'he de seguir a patriar, perquè soc molt cabuda però necessita també un rato llarg. Carmen treballa a València i és mestra d'anglès
amant de la nostra festa Josefina. Porta la Sant Fallera a les venes. Fallera des de que va anar al cel. Va començar siguent de la Comissió República Argentina, a la que guarda gran record. Però Carmen jugava a vòlei amb Sabrina i esta era de Sant Jaume. Alguna volta, quan s'encontrava amb Sabrina i les seues amigues, Maribí, Mayra i Mila, la xutxaven una i altra volta perquè es fera de Sant Jaume. I ella pensava, parecen majas, però que va decidir canviar-se a aquesta comissió, on la van acollir des del primer minut com una més. En tot el seu dolor del cor, es va tindre que donar de baixa, ja que treballava amb falles i no podia gaudir d'elles. Però això sí, durant els anys que no es podia vestir, ella amb falles es posava el seu traje de fallera, es feia la foto i se'l llevava entre llàgrimes per no poder desfilar. Ella volia tornar a ser fallera. No podia aguantar un any més continuar metgent les falles des de l'altra part. I ara que la feina ja li permetia, de sobte li va ser un dilema amb el seu novio Adri. Ell volia apuntar-se a faller, però en Carcaixent. I ella a ciència diva. I no hi havia manera que es posaren d'acord. Un dia, fent desnou en Valdellinares, i a dalt de la pista es veien capaç de tirar-se per aquelles rampes empinades i quilomètriques. Si te tires, es fan falleros d'on tu vulguis. Encara no havia acabat la frase i sense pensar-se, allà que Carmen es va llançar entre llàgrimes. Només arriba al baix i va dir, es fan falleros de Sant Jaume. I així va ser. Carmen, tota il·lusionada amb la tornada al món faller, es va confeccionar un corpinyo nou per a l'ofrena, l'ocasió que requeria, per arribar a les falles i, com ja saben, acompanyades de pluja. I Carmen es va quedar en casa immersa en un mar de llàgrimes per no poder desfilar i no estrenar el seu corpinyo. Però passades les falles, Carmen ho tenia molt clar. Era moment de complir el seu somni que tenia des de menuda, ser fallera major, i així ho va comunicar. La setmana del seu nomenament, tot eren nervis perquè tot eixirà bé. Perquè Carmen, una altra cosa no, però patidora és prou perquè tot quede perfecte. Em va demanar que l'ajudara al seu discurs de nomenament i a veure les cosetes. I un diumenge, fins les 2 del matí, vam estar. Mentre preparem el discurs, tenim que parar diverses voltes. Perquè una altra cosa no, però quan es toca el tema de falles, Carmen s'emociona i li deixa les llagrimetes des del cor. I això li va passar. No podia continuar perquè li invadia l'emoció. Veient-la a ella en quin sentiment et contava les coses, després varen perdre el contacte i el destí ha volgut que els nostres camins es tornen a creuar per tindre la gran sort i el plaer de compartir aquest somni amb tu, que junt les nostres companyes, les falleres majors i dames, segur serà un dels millors anys de les nostres vides. Carmen, per fi ha arribat el teu dia, com aquella nit del 3 de setembre, que te vas despertar amb els braços i cames de la pell de gallina, de somiar a la teua presentació, i que al dia següent, sols de recordar-ho, continuaves tinguent la pell de gallina. I mira, ara sí que comença el teu somni. Estàs en la cima més alta, el lloc privilegiat que són les falleres majors poden ocupar. I estàs tal com tu desitjais des de sempre, amb un traje blanc i de farol. I com no, arropada per la teva comissió a la que tens tant d'estima. A partir d'ara, canta, balla, plora, fes el que tingues ganes en cada moment i naixca del teu cor, perquè aquestes són les teues falles. Aquest és el teu moment. Així comença la teua història. I quan prengues foc a la traca i les flames donen pas a les cendres i per teus ulls plens d'emocions, passa un xicot de resum del que han sigut les teues falles, pugues dir que ha sigut un any inolvidable. Em sent molt afortunada de tenir l'oportunitat de poder dedicar-te unes paraules en un dia tan especial i emotiu per a tu. I espero que no oblides molt lo molt que t'estime. Amiga i companya de somni, Sant Victorino, vas a ser una grandíssima fallera major. Moltes gràcies i bona nit a tots. Primerament, m'agradaria donar-li la meva sincera enhorabona.
complit un somni que tenies des de menuda i a la teva cara es pot veure la satisfacció que comporta. Ara representaràs la nostra comissió en tots els actes, on tindrem la gratitud d'acompanyar-te i gaudir junts d'aquesta labor de pau, que de segur recordaràs per a tota la vida i estaràs a l'altura d'aquesta comissió tan especial entre les falles de Sativa. Ens esperen molt bons moments, rialles, alegries i anècdotes, que recordarem que nosaltres som capaços del que ningú es pot imaginar des de fora. Sempre hi ha uns més implicats que altres, uns que s'impliquen més que en unes tasques, d'altres que sempre estan presents en qualsevol de les tasques que ens duen entre mans, uns que els demanaria un poc més d'implicació, d'altres que per motius personals, familiars, laborals, estan en algun període absents, però si una cosa hi ha en comú tots ells, és que em sento orgullós de cada un de vosaltres. Sense vosaltres, la nova tasca de president no seria possible i per això vos dono les gràcies a tots. Un que és capaç d'aconseguir-te qualsevol cosa i està pendent de tots els detalls perquè tot vagi com toca. I l'altre que sempre està a punt per a qualsevol cosa, cavalgada, presentació, decoració, transport, el que siga. Per tot això i més, gràcies Ximo i Òscar. També, com no, m'agradaria destacar la llavor realitzada per la meva dona, Maria José. Saps que fas molta feina que no es veu, però que a mi solucionen moltes tasques per a poder dur endavant aquest càrrec de president. Sense tu, tot seria més complicat. I en quant a la presentació, després de tots els imprevistos que hem tingut, donar l'enhorabona a tots els que heu estat implicats directament per a aquest acte, eixir endavant i en solvència. M'agradaria destacar la llavor de Maila Martí i Maria Beltrán per tot aquest sobreesforç realitzat en la presentació d'aquest acte, perquè tot eixirà com estava previst. Ja quasi ens hem acostumat a sopar a les 12 de la nit. Des d'ací, m'agradaria donar a conèixer i que espera ressò, que no hem tingut els suficients per assajar. A més, el poc temps disponible s'ha emprat per al muntatge de tot l'equipament d'aquesta sala no ho té per aquest tipus d'acte i que emprarà també les demés comissions que realitzen la seva presentació les pròximes setmanes. A més, després de sol·licitar conjuntament aquestes falles, unes grades i butaques, no han arribat a hora. I així, mil més. Però no trobem aquí dirigir-nos per solucionar aquests problemes i qui ho ha de fer pareix que no té intenció de fer-ho. Però sí m'agradaria destacar per damunt de tot a una persona que sí té aquesta intenció i ho fa, Jesús. Gràcies per tot aquest esforç realitzat en temps rècord per a solucionar tots els problemes. El que m'has demostrat aquests dies diu molt al teu favor com a persona responsable i com a president de la Junta Local Fallera de Sativa. Orgullosos de tu i tranquils que per qualsevol problema tinguem un president que si fa falta meneix a cel i terra per a que tot estiga com toca, fins i tot a remenar-se el primer. Gràcies, Jesús, de tot cor. Però anem a parlar d'un fenomen més agradable que està passant amb la nostra falla. Com que tenim un cert reduït, hem decidit augmentar-lo a la nostra manera. Per això m'agradaria donar la benvinguda als nous Sant Jaumers i Sant Jaumenes nascut aquest any passat i que els pares formen part de la nostra comissió. Ells són Uriel, Rafa, Marc, Àlex, Emma, Polla, Cañera i Lucía. Al nostre casal ja ens hem acostumat a tindre una falla embarassada i de fet aquest fet continua igual. Quina, que tot vagi bé. Només hem de dir que una falla amb tanta història, acostant-nos ja al 50 aniversari, amb un present del que forma part i un futur garantitzat en aquests nous Sant Jaumers, ens ha de mantenir junts, forts i feliços. I sobretot, agraït per tot l'esforç que han fet les falles aquests Sant Jaumers que abans han estat al nostre lloc i disposats a fer-los nosaltres per als que vindran darrere nostre. El sacrifici dels fundadors d'aquesta falla encara roda entre nosaltres. Visca les falles i visca la falla Sant Jaume. Gràcies per ser pacients avui, per participar en aquesta història màgica
i per somiar amb nosaltres. Somieu, somieu desperts i tanqueu molt fort els ulls. La màgia de la Cinderella farà que tot el que voleu es faci realitat. No oblideu que cada un tenim els nostres somnis i de segur que les fades vos ajudaran a complir els vostres. Comença des d'avui una nova aventura per a la Falla Sant Jaume. Fins sempre. A continuació, escoltarem l'himne de València. Say